Bueno, pues l'obra m'ha agradat molt i m'he sentit molt identificada perquè la protagonista podria ser jo, ja que moltes de les coses que li passen a ella a mi em passen en el pis de lloguer que estic. I m'ha sobtat molt també la manera amb la qual amb només una faldilla que puja o baixa es canvia l'època. I m'ha semblat molt, molt original i realment transmet en l'època que estic. Moltes gràcies.